Doncs aquí comença la col·lecció de l'Emir i s'explica la història. L'Emir l'any 2028, que és un passat recent, va acabar comprant la col·lecció d'Esbaluart. Això va crear una gran polèmica a l'illa perquè al principi els hi feia molta por que se'n portés al museu, igual que s'havien portat anys abans al Futbol Club Barcelona de la ciutat de Barcelona. El que passa és que l'Emir ho va aconseguir argumentar i defensar, comprometent-se que la col·lecció mai no sortiria de l'illa i comprometent-se a fer intervencions i inversions serioses en infraestructures públiques, en educació i sobretot en beques per joves artistes. Això va ser el que va determinar que la societat acceptés que la col·lecció d'Esbaluart fos comprada per l'Emir. Al cap d'un temps es va descobrir, que ho va descobrir un periodista local, es va descobrir que l'Emir havia anat introduint de forma subreptícia obres falses al museu. Van anar a judici i en aquest judici es va poder comprovar que l'Emir no ho havia fet per cap mena d'afany especulatiu ni per ànim de lucre, sinó per amor a l'art. D'una banda havia volgut introduir obres fetes per ell a la col·lecció i per altra banda, bàsicament el que volia, el més important per ell, era convidar l'espectador que tornés a mirar les obres dues, tres, quatre vegades, sospitant d'elles i per tant intentant escoltar-les, gaudint-les i descobrint què és el que hi havia més enllà de l'etiqueta, més enllà del nom, més enllà de la cotització de cada nom en el mercat de la historiografia o en el mercat de l'art, que sempre és una mica una cosa molt efímera, no? De l'Emir, mantenint, és un recorregut que manté la cronologia del museu, és a dir, ara estem al principi, a la sala del modern, tombats del segle XIX, principi del XX sobretot, fins a mitjans del segle XX, i bàsicament el que hi ha són algunes petites discronies que el que fan és subratllar justament el punt en què estem. En aquesta sala, com en totes, hi ha una obra falsa, però s'explica que l'Emir va emprar estratègies de distracció, com pot ser col·locar obres que no semblen representatives dels seus autors, com pot ser un Anglada Camarasa que sembla un Archimboldo, com pot ser col·locar quadres de Hori a prop del Modigliani però que estan filmats com a de Hori, i una mica les petites discronies que hi ha en la sala són aquest Miró, que al final és el mateix quadre que estaven pintant en Mir, en Cittadini i la Carbonero anys després, l'Amparo Sartre que va en comú amb la Montaner, dues artistes que admiro molt i que estan parlant també de l'idea del doble, de la fantasmagoria, del mirar diverses vegades, i una altra discronia que hi ha és el Sean Scully comparat amb el Gelabert, un pintor d'aquí que estan realment jugant al mateix esport amb diferents pilotes, però estan fent exactament el mateix. Doncs aquí estem envoltats del propi Emir, del seu secretari mentre estava comprant quadres a subhastes perquè per la col·lecció, i alguns dels seus quadres favorits eren els de Juli Ramis. En el fons, tot plegat per part de l'Emir és una mena d'anti... proclama una mena de reclamació de l'antioriginalitat. És com si l'originalitat s'hagués posat massa de valor des del Renaixement fins ara i el que intenta l'Emir és recordar que l'art bàsicament poques vegades surt d'originalitat, sinó com sovint surt de la còpia, de la mímesis i de l'error. Al final, com que som fent caràcters diferents, acabem fent, per més que intentem copiar, surten coses diferents. Una mica la prova d'això la trobem amb el Juli Ramis. El Juli Ramis és un pintor que admirava moltíssim l'Emir i sempre explicava que, bueno, com es pot comprovar aquí, el Juli Ramis havia sigut molt amic d'en Picasso i no és casualitat que estigui al costat de tots els quadres, de les plats, de tota la ceràmica del Picasso. També era molt amic del Matisse, de tota la gent d'aquesta època. I d'alguna forma el Juli Ramis ens demostra això, de com l'art va més enllà de l'originalitat i com el caràcter, la impronta, la personalitat eren plasmades més enllà de les imitacions. No? El propi Picasso al final era un imitador de l'art ibèric i de l'art africà, però li passava la seva personalitat. I en el cas del Juli Ramis va una mica més enllà, no es conforma en tenir una etapa rosa, una etapa blava, una etapa africana, sinó que directament té una etapa Picasso, té una etapa Matisse i va passant d'etapa en etapa sense que li calgui mai ser original. És això justament el que converteix en un artista inimitable. Doncs estem a la sala del Miró i en aquest cas el que hem fet és afegir-li amics. Aquest quadre de Vicente Escudero es diu Tres Amigos Leales i llavors quan el vaig veure al magatzem de seguida vaig veure que els dos amigos leales eren el Miró i el Vicente Escudero, perquè el Vicente Escudero els últims dies de la seva vida quan passava per Núries es trobava a la plaça Real que ell deixava sobres amb diners i ell sempre pensava que era el rei d'Espanya, que mai no entès molt bé per què, i en realitat era el Joan Miró. El Joan Miró li era un admirador seu, es mirava mútuament, s'estimava molt i li deixava calés. Llavors la qüestió era qui era el tercer amic i com a tercer amic hem convidat
Miquel Barceló, el Mata i la Karel Appel, que per diferents motius tots tres són molt fàcils d'associar al Joan Miró, i sobretot en el cas del Miquel Barceló té una associació molt, molt directa, es van arribar a conèixer tot. El Vicente Escudero, una cosa que té que m'agrada molt, és la definició que fa de l'art, que explica que són línies en moviment que donen una enorme satisfacció. I m'agrada molt aquesta idea del plaer i del gaudi relacionada amb l'art. En el cas d'aquest quadre del Miró, la trobo fantàstic perquè és un exemple de resurrecció de l'art, de com un quadre comprat en un mercadillo que sembla que no tingués cap valor, acaba ressuscitant i siguen admirat. I és una obra feta mitges entre el Miró i una firma que no sabem qui és, en Boadí o Boadà, no queda molt clar què posa, però és una obra conjunta, un quadre de mercadillo ressuscitat per en Miró. I bueno, una cosa que m'agrada d'aquesta sala és que hi ha tots els Mirós dedicats a l'Hugo Rey, i d'alguna forma aquest Emir, Emir Abucarem, no deixa de ser un alter ego de l'Hugo Rey, aquesta mena de representació del poder que va canviant d'abans. I m'agrada que no hi hagi cascos amb en Vicente Escudero, perquè per les nits les titelles d'en Miró poden ballar per alegries. Doncs estem a la sala, que es parla una miqueta d'aquest moment en què la fotografia, el cinema, la pintura s'aiguabarregen. Un bon exemple d'això és, per exemple, aquesta fotografia d'en Lluís Pujol. Fins ara sempre s'havia considerat que en Pujol tenia una part fotogràfica molt secundària, que era com quan l'ingrés tocava el violí. I en canvi els estudis més recents demostren que no, demostren que la fotografia és una part essencial del seu pensament arquitectònic, i que de fet el precedeix, l'anticipa i se'l serveix amb en Pujol. I per extensió amb en Gaudí el serveix per dissenyar, concebre i acabar de pensar el tancadís, per exemple. Tota aquesta mena de concepcions arquitectòniques més properes al collage i que són molt complicades de concebre amb materials pesants, com són els materials d'obra amb els que treballaven, ho podien dissenyar fotografies com aquestes, que es podien comparar amb les de Mojolinagui i d'artistes de l'època. Al darrere tenim un diàleg entre en Mapplethorpe i el Joan Fontcuberta, que s'estan apuntant mútuament. Al costat tenim en García Lix, Sicílias, en Girvent, en Miquel Barceló, la Carbonero, en Muntades, en Barceló, en Pere Jaume, en Brossa. Una mica el que està passant aquí és un diàleg entre aquesta obra que es diu La obra o la vida, de Joan Fontcuberta, en què posa de manifest amb aquest milicià, és un collage amb la milicià d'en Centelles i el Guernica d'en Picasso, està posant de manifest que ens importa més afinar si la vida d'una persona o conservar una obra d'art que és important per nosaltres. És un dilema moral potser més complicat del que sembla a simple vista. I el Mapplethorpe m'agrada que d'alguna forma acaba travessant el Fontcuberta, acaba apuntant a les dones d'en García Lix. I bueno, a Sala també hi ha un joc sobre la sexualitat i l'art contemporani. I ara mateix s'està produint un efecte de pla contra pla entre en Tàpies i la seva obra. En Toni Tàpies està a dalt, està veient el seu ull, està mirant el seu quadre que està aquí darrere de la càmera. Això són quatre retrats que vaig fer fa uns anys d'en Tàpies, en Pere Jaume, en Miquel Barceló i en Frederic Amat, els quals vaig demanar que pintessin a sobre del positiu de 35 mil·límetres. De tota forma que és una barreja de retrat per part meva i d'autoretrat, a la mesura que un traç pugui ser un autoretrat, jo penso que vocal siguin sempre. Són retrats d'artistes que estan representats al museu, és el cas d'en Barceló, d'en Pere Jaume, amb aquesta escala, a Sant Bernard, amb l'escala de Joan Brossa, i només falta el Frederic Amat, però que des d'aquí ens comprometem que aviat el museu comprarà obra seva. El Frederic, quedarem contents. I hi ha una pinta en la qual la idea era una mica que els quadres veiessin pel davant i pel darrere, que poguessin mirar els revers de les obres, que poguessin veure com han viatjat, com han sigut enganxats, com han sigut clavades, que poguessin veure el seu preu. Hi ha tota una sèrie d'històries sobre el pintament, sobre quan els pintors canvien d'idea i podem assistir al procés de pensament d'un pintor a través de les capes que el vernís va deixant entreveure de què queda per sota. És a dir, els quadres amagats a sota dels quadres, les infrahistòries. Doncs aquí a la pinta hi ha una mica obres que en la
el seu moment estan parlant també de la seva societat del moment. Es veu clar amb el Solana, amb el Juan Gris, i està posat en referència, bueno, la raó també fa el mateix, amb aquesta obra reapropiada, no? Però està posat en comú amb les fotografies del Robert Capa, que em fa molta gràcia que posteri una seva autenticitat ara, l'any 2000 i pico, com que la seva persona que vegi les fotografies del seu moment ja se n'adona que estan posades en escena de forma molt evident, no? El Capa, com es veu aquí, va plantar el trípode i anava convidant els actors, perquè feia servir que no com a actors, però si els deia quina era la marca, com si fos un director de cinema, miraven caigent com si fossin morts en aquell racó, no? O sigui, és una posada d'escena molt evident. I aquí tenim un Banksy, que el que justament està parodiant en aquest moment, en el que en Capa fotografia el milicià, i és una mena de milicià fotògraf que acaba amb tot per la seva pròpia falsedat. Una mica també és exemple de com amb els anys, ara que tots fem fotografies, que tots toquem l'ordinador i remenem coses, tenim més consciència de la imatge que potser els espectadors dels anys 30 que no se n'adonaven d'això. A més, qualsevol que es pari a mirar dues vegades la foto ho veu que és una falsedat. Doncs estem a la sala del negre. És una sala en la que anem veient com la fotografia, el cinema, la pintura, hem anat treballant el tema com a tema del negre portat a l'extrem, del negre i del blanc, i com al final, amb aquest marge tan estret de pintura i de temàtica, es poden tenir inquietuds tan diferents. Potser el cas més clar és el Bechtel comparat amb el Tàpies, que semblen quadres idèntics, al final tenen dones que estan treballant temes i tenen inquietuds que van per camins diferents, fins i tot amb una línia tan estreta. El mateix dia amb el Saura, que m'agrada molt pensar com aquest Saura el que està fent és aprendre el tema del Sor Jerónima de Velázquez, com quan un pintor del segle XVII, quan volia pintar sobre el blanc i el negre i aquestes inquietuds dels extrems, no podia fer com en Malevich, el que acabava fent era pintar monges. Això ho veiem molt clarament amb el Rubens, amb el Velázquez, etc. Bueno, és aquesta petita col·lecció de quan també hi ha d'aquestes obres de Pierre Molinier, que van aparèixer recentment, estan fetes durant el rodatge de l'Evalent de Canic de Ferran Leger. Seria un petit moment Eros dintre d'aquest moment d'aquesta cambra del Taratos. També m'agrada pensar que sona com el gabinet de Mater de Lluís Peret, dintre de la col·lecció de l'Emil. A l'altra banda, doncs, tenim el Jason Martin, el Miralles, el Miralles, etc. És tota una mena de sala del negre. Doncs aquesta sala és el gabinet on l'Emir treballava, pensava i jugava a la iconografia. Seguint els mètodes iconogràfics de la Divarbur, l'Emir es dedicava a pensar en la gent que estava a la seva col·lecció i poder comparar, per exemple, com tracten el tema del Vanitas, el Picasso, el Saura, el Barceló, el Solana, el Forteza, el Basquiat, o veure, per exemple, aquesta comparació entre el Dalí i veure com el Antonio Saura pinta el Sor Jerónima i el Sor Jerónima s'inspira a ser de altres quadres previs, tota aquesta mena de corrents d'influències, veure com el Picasso ve del romànic, veure com el Picasso acaba sent invitat per en Basquiat, veure com tots tenen grans personalitats, o veure com al final el que està fent aquí el Rubens és el mateix que està fent amb l'Alevich o el que està fent amb Mapplethorpe en relació al tema del blanc i negre. I tot plegat és una mica aquesta idea de la pintura i l'art que mor i ressuscita una altra vegada, com diu sempre en Barceló, que ho veiem molt clarament amb la mort d'en Malevich. Com demana que el seu taüt sigui un taüt amb el que hi ha el quadre negre, m'agrada molt que porti aquesta maleta portàtil, que sembla la història abreviada de la pintura portàtil, que és una maleta negra, que sembla el seu propi quadre, i com el seu cotxe fúnebre porta de parabrises, de paraxocs, el quadre negre també, com si fos una mena de quadre negre que pot protegir de la mort, que és el que fa l'art i la pintura en general.